un centenar de personas acudieron a la concentración convocada por PACMA ante el Parlamento de Cataluña para pedir el fin de los correbous y las tiendas para turistas. Hem donat avui el tret de sortida a la campanya Catalunya no vol tauromàquia. És una campanya que hem començat per reclamar que s'acabi la tauromàquia a Catalunya d'una vegada, que en lloc de que regulin les tientes, que es prohibeixin les tientes i també els correbous. Va ser una campanya que vam donar ahir a conèixer, que vam llançar, mitjançant també una nova plataforma de recollida de signatures, i en 12 hores ja teníem recollides més de 2.500 signatures, el qual dona a entendre i ens està donant la raó de que Catalunya realment no vol tauromàquia, que són moltíssims els ciutadans que volen que s'acabi d'una vegada per totes el maltractament animal. La societat catalana està clarament posicionada en contra del maltractament animal i així nosaltres ho farem saber al Parlament. La intención del Parlamento es legalizar estos espectáculos con los terneros, consistentes en seleccionar en público aquellos con mayor bravura para después ser toreados, lo cual supondría un paso atrás en la historia de Cataluña. I el que reclamem és que si els parlamentaris estan prohibint els circs amb animals, si es va prohibir ja el 2010 la tauromàquia, les curses de brau amb mort, ara no té cap mena de sentit que donem un pas enrere. Catalunya és una comunitat autònoma pionera en temes de protecció animal i per tant el que hem de fer és seguir caminant endavant.